Germà, bon dia. Hola, què tal? Bon dia i bona hora, i complicat a vegades, però no volem perdre l'esperança. Per què? Bueno, que com una persona com tu, que no tens res a veure com a professió en la música, eres enginyer de tècnica agrícola, i fa 12 anys vas estar ajudant a visibilitzar la música que es feia al País Valencià, la nostra llengua. Vares rebre un premi Ovid Montllor a la promoció de la música en valencià el 2014 i els de creadors de contingut en valencià en l'apartat de música en el 2023. Com se t'ocorreix, un enginyer agrícola, posar-te a fer créixer la planteta de la música en valencià? A veure, jo, malgrat que, com tu has dit, no, la meva professió és enginyer tècnic agrícola, tinc molta afició per la música en la nostra llengua, sempre ho he tingut. He tingut molta estima per la nostra llengua i he tingut molta estima pel meu país, no? I donat que, bueno, fa 12 anys qui governava, que governa ara actualment també, no és que no visibilitzava la música en valencià, sinó que a més amagava, impedia, no donava cap visibilitat a la música en valencià. Aleshores dic, jo he de fer alguna cosa, no? Jo he de ficar, encara que siga el meu graner de sorra, perquè eixa música tan bona que estava fent-se es poguera conèixer d'alguna manera, no? I vaig tirar mà de les xarxes socials, no? Que era una eina incipient i que donava la possibilitat de poder donar eixa visibilitat al conjunt de la música en valencià. I ahí comencí, no? Em vaig posar a totes les xarxes possibles. Estava a Facebook, aleshores, estava a Twitter, aleshores encara no estava a Instagram, i a mesura que han anat apareguent noves xarxes, ahí que hem volgut posar també el nostre graner de sorra a totes les xarxes. Molt bé. Què passa ara? Perquè malauradament la notícia és que no se pot continuar perquè no sols alguns aspectes dels governs actuals, per exemple, ha sigut molt sonat o poc sonat les concerts de Vivers, que han desaparegut els grups valencians, no? Però a més, vosaltres teníeu algun tipus d'ajuda i en aquests moments sembla que ho ha desaparegut o ja vos han comunicat o no. En quina situació esteu música en valencià, que és com se diu el projecte? El projecte, com he dit, es va basar a les xarxes socials, però les xarxes socials tenen un inconvenient i és que és molt efímer, no? La gent té un consum diari, el que veu avui demà ja no ho veu, no? I el que volia era tindre un lloc on recopilar tota aquella música que es feia, que tot el món poguera veure quins concerts es fan al País Valencià, on poder anar de concerts, perquè moltes vegades fan concerts al poble del teu costat i no t'enteres, no? Clar. El programa un ajuntament o el programa una associació i igual ni acabes enterant-te, no? Aleshores, el que volia és això, que hi haguera un lloc on la gent poguera assabentar-se del que està a prop de ta casa. No només això, sinó també de notícies, no? Tenim una mancança d'informació de totes les novetats que van apareguent a nivell musical, que és brutal. Diré, avui per avui la música en valencià està en els seus millors moments, perquè tenim música en valencià de qualsevol estil. Aleshores, ja va que donar a conèixer també aquestes novetats, ja va que donar a conèixer els videoclips que es fan en música en valencià, perquè és un treball darrere que hi ha de tantes creadors com tot de la indústria audiovisual, i ja va que donar a conèixer també tota la discografia que es feia en valencià. El que volia d'alguna manera era fer una Wikipèdia de música en valencià, no? Aleshores, aquest projecte jo no podia abastar-lo per mi mateixa perquè no tenia recursos, perquè calia fer un web especial per a això, no? Per a fer aquesta Wikipèdia de la música en valencià. I vaig tindre la sort i l'oportunitat de presentar el projecte a la Direcció General de Política Lingüística, que el va veure amb bons ulls i em va ajudar econòmicament, no només a crear el web, sinó també a mantindre, perquè no és només crear aquesta plataforma, sinó també si no l'alimentes i no està totalment actualitzada, no té cap sentit, no? I això va ser el primer any. El segon any dic, hem arribat a aquest punt, hem de créixer perquè hem de donar-li
a la gent que segueix la música en valencià no només informació, sinó també interacció, i que la gent puga participar. Dir, des de sempre a les xarxes ho he tingut clar, dir, encara que les he portat jo el que volia és que la gent fora partícip també. De fet, hi ha una secció també de vídeos, que la gent m'envidia vídeos de concerts, hi ha gent que interactua i me diu, mira que ha aparegut esta notícia, a veure això. La qüestió és que el que volia és que la gent interactuava també a la web, no? I vaig crear seccions com la Top 30, que és una llista d'èxits d'actualitat de música en valencià, on la gent vota quins són les cançons que més l'agraden. És una llista cada setmana. És fonamental, perquè crear comunitat dels usuaris és fonamental. El que dius és lo important també, perquè clar, la gent inclús se pot conèixer a través d'ahir o pot veure i descobrir altres gustos que no són els interessos multinacionals, no? De fet, una de les coses que més m'ha agradat quan... el tema de tindre que tancar i acabar això va ser perquè això he tingut ajuda estos dos últims anys mentre estava al govern del Botànic per a mantindre el projecte, però curiosament a l'entrar el nou govern de PP Vox s'ha carregat la línia que d'ajudes específicament de projectes singulars per a projectes com el meu. No només el meu, el meu és un mes dels que des que ha caigut de deixa ajuda. Per a mi és un atac silenciós al valencià, perquè no només cau el meu projecte, sinó també, junt al meu, cauen altres projectes que no poden tirar endavant per falta d'ajuda institucional, no? Nosaltres, com a SICOM, teníem un projecte, l'acceleradora de continguts digitals en valencià, i també ha quedat suprimit, però com ho sé, n'hi ha centenars de projectes, no? Clar, i és el que dic, no? És un atac que no es veu, però poquet, és... deixa molta empremta eixa taca al valencià, perquè com s'està veient-se, no hi ha ni una política des de que està aquest govern a favor del valencià. Si se donen compte, tot ha sigut atac al valencià. Dir, no entenc eixa odi, eixa manera de menysprear la nostra llengua, no? I en aquest cas m'ha afectat a mi, però ha afectat també a projectes com altres, no? Quina esperança podrien donar? Perquè, clar, un dels problemes que està passant és que la gent està desesperançada davant d'aquest allau d'atacs, d'allau de contrarreforma i demés. En quina situació queda? Podrem continuar almenys consultar el que ja n'hi ha en música en valencià? Avui per avui la web segueix activa, sí que és de veres que no està actualitzada o no s'ha retroalimenta, però sí que n'hi ha. Abans de tancar sí que em vaig preocupar per actualitzar en concerts, sí que n'hi ha molta informació on la gent pot consultar discografia de grups, no només actuals sinó antics, videoclips n'hi té moltíssims per a consultar, també estan les xarxes segueixen actives i allí pot veure infinitat de concerts, de grups, actualitat de grups, no d'ara, però sí que tota aquesta informació que 12 anys dona per a molt. Pregunta de com s'han comportat els mitjans de comunicació en general en la teua relació, perquè crec que n'hi ha una certa miopia dels mitjans més alternatius, més en valencià, per a no incorporar aquest tipus de... Però, des de luego, el tema de la Corporació Valenciana de Mitjans Audiovisuals, de mitjans de comunicació, i a punt, quina relació m'han tingut en tu? Perquè, clar, això jo crec que el lògic seria que aprofitar el contingut que tu has generat per a tindre una finestra, un ventall en la pròpia punt, no? No, parla directament. És que m'has tocat un punt dèbil, no? I és perquè jo, curiosament, esta és la meva primera entrevista que faig a una ràdio. Imagina't. 12 anys. A veure, no és que busque jo que m'entreviste, ni vull dir, però sí que és curiós que, no sé si és que ha estat vetat o per quina raó, per exemple, hi ha programes musicals a punt, programes de ràdio que se dediquen a difondre la música en valencià, no han sigut mai per a cridar-me. Dic mentida, dir, quan estava a Canal 9, ràdio, sí que vaig tindre una entrevista de quatre preguntes per telèfon.
Ixa és la meva relació amb A Punt. A Punt no s'ha fet res mai de que Música en València ha tret una web. A Punt no s'ha fet mai res de la tasca que se feia de difusió de la música en valencià. A Punt fer un especial dedicat a la música en valencià en Zoom i no pregunta res al portal de Música en valencià a veure com estava la cosa. Vull dir, la relació en A Punt només és per a que determinats programes d'A Punt me criden per a dir, hem tret això, m'agradaria que ho difongueres a través de les xarxes. Ixa bàsicament la relació que he tingut en A Punt. També és de veres que jo he sigut sempre molt crític en A Punt, perquè no comprenia com la nostra cultura no tenia l'espai que mereixia, la nostra música en concret, la música en valencià, que és el camp que jo porte, no tenia el seu espai, perquè no s'assabentàvem de tota l'actualitat que hi ha de música en valencià. No? La resposta va ser que sí, que A Punt ja ho fa, i se servei, ja feia i se servei, perquè em vaig dirigir al director general. Al Consell de la Ciutadania, correcte. I em van contestar que ja feia la seva feina de la difusió del valencià, per a ells era suficient amb un tall de 15 segons esporàdics en les notícies de l'actualitat, i no tota l'actualitat, perquè realment no cobreixen tota l'actualitat de la música que es fa al País Valencià i en valencià, i ja tenien prou en territori sonor. I dic, olé. Dir, però sí que n'hi ha espai per a programar pel·lícules en castellà, que en aquell moment s'estaven programant pel·lícules en castellà. Això és servei públic. Servei públic és, diguem, fer una finestra per a difondre allò que es fa al País Valencià. Dir, això és la veritable raó de Punt. I moure el teixit cultural que hi ha, sí, no només a nivell musical. Avui en dia no n'hi ha un espai on assabentar-se. Quines novetats en llibres ixen? Però a més, és que és una curteta de mires, perquè inclús diu, bueno, no ja en el broadcasting, el que seria en la emissió, sinó que en la xarxa, en la pròpia internet, és que tenia que estar enllaçat la teua pàgina, perquè, clar, quan això genera tràfic inclús, o sea, i de baix, perquè clar, dius, hòstia, si no t'estic demanant que me pagues, si t'estic fent lo que t'estic oferint, no? Si és que al final tots ens podem retroalimentar, dir, el país se fa entre tots, dir, perquè moltes vegades tenim la tendència de cadascú estar a la nostra casa, a la nostra capelleta, a la nostra bombolla, i d'allí no eixir, no? Dir, jo estic així molt còmode i estic molt bé. I cadascú fa la seva batalla pel seu compte. Aleshores, som un país, a banda de dormit, que ja està, és pel que parlàvem abans, dir, a veure quin dia ens pega per despertar, juntar-nos i tindre la força per a fer front al que ens està passant i al que ens ve. Tendríem que veure moltes coses d'aprofitar. Bueno, l'últim també ha sigut en les falles, la polèmica, així com s'ha mullat ahir, hem tret en la web, la polèmica de que la música que es posava per a tota la plaça no s'aprofitarà l'ocasió per a promocionar els nostres grups. O sigui, bestial. Però, clar, el que tu dius abans, és una actitud del Partit Popular i de Vox que no és casualitat, no és burrera, és que és burrera perquè volen carregar-se totalment la promoció. Concerts de falles, però la plaça, milers de persones abans de les mascletes i podien fer una divulgació, no? Però increïble. Bueno, i ara, com podríem crear alguna esperança? Jo te vaig a llançar alguna idea a veure que, si és possible, no sé. Has fet algun contacte amb l'SGAE, que té pasta i que arreplega diners dels músics en valencià? A veure, estic obert a tocar totes les portes. Però l'SGAE no t'ha cridat. L'SGAE no ha tocat. També et dic una cosa. Música en valencià, i ho vaig comentar en l'últim post que vaig fer, Música en valencià tanca, però no tanca per sempre. Vull dir, Música en valencià tornarà. Vull dir, sí... O sí, vull dir, no, això que quede clar, que Música en valencià tornarà, no sé si conforme estava en aquests moments, però d'alguna manera tornarà. Dir, una de les coses que més m'ha omplit
és el, quan vaig dir, mira, la situació em porta a tancar, perquè mai te fas la idea, quan tu estàs en una, portes una xarxa, emets informació, emets posts, emets reels, emets, però, i tens feedback, però no saps fins a quin punt la gent et segueix o... i te n'adones quan t'arriba el moment que dius, escolta, que ho tinc que deixar. La quantitat de missatges, dir, fes el favor de no tornar, i també pel que tu comentaves abans, dir, missatges que m'han arribat, sobretot, és dir, gràcies a tu he conegut a grups que d'altra manera no ho haguera conegut. Ja només si una persona que m'ho haguera dit, una persona, i dir, ole, que els 12 anys ja valen la pena perquè tu hagis pogut conèixer a gent que d'altra manera no hagués Clar. Conegut. Perquè és que tenim en compte si hi ha grups molt consolidats dins de la nostra escena o que pensem que estan molt consolidats, com pugui ser Sol, La Fúmiga, Auxili, Clar. Dir que es coneix quasi tots, no? Perquè també... és que no sé com sobreviuen sense tindre una ràdio. És que n'hi ha per agarrar-se per totes les bandes. No, és que, a més, jo crec que, en general, i direm, les valencianes i els valencians som o molt maleducats o no practiquem el que és la cura. És dir, tindre cura i donar un feedback a la gent que està fent coses que penses que estan bé, però inclús les que t'estan fent gaudir, hosti. Claro. O sigui, però, di algo, no sigues... Yeah. No vull dir, utilitzar paraula politècnica, però no sigues autista, i dir, perquè el que fa falta és crear aquesta consciència d'equip, no? O sigui, claro. Bueno, pues jo te llançaré un projecte que estem treballant, perquè m'ha donat la idea el que has dit de la Viquipèdia. Estaves fent la Viquipèdia. Estem en un treball que Francesc Fort, que és un poquet coordinador de Viquipèdia al País Valencià, és membre del Consell de Gestió d'ASICOM, i estem preparant un projecte pel Ministeri de Cultura que no sé, d'alguna manera, si podrien clavar alguna cosa aixina, perquè, clar, hem de buscar altres vies de supervivència. No pot ser, no podem resignar-nos, o sea... No. És que si hem de fer una cosa és no fer un pas enrere. Efectivament. No fer un pas enrere perquè no, perquè és que van a per nosaltres, dir, no nosaltres, sí, van a per la llengua, van a pel país, dir, van a desfer tot el que s'ha fet, inclús tirar més arrere del que s'havia aconseguit. Aleshores, hem de despertar, mobilitzar-nos, eixir de la nostra zona de confort i dir, eixir al carrer i dir, yeah, fins així. Germà, pues mos quedem sense temps. Moltíssimes gràcies per tota la feina, no per vindre, que també, i que me sorprèn el que dius, hosti, con lo que tu saps, con lo que, la força que li poses, que no t'haig cridat mai ni un mitjà de comunicació. Companys i companyes del periodisme, de la premsa lliure o no lliure, vull dir, hosti, com és possible que no feu això, no? L'única sí que s'ha fet ressò, que tinc que reconèixer, és VilaWeb, que sí que em feu una entrevista, i sí que el diari La Veu també tragué la nota com que deixava el projecte, però... Bueno, dismos la web, com te poden, encara que estiga no alimentada, però ahí música no se pot perdre ese tresor. musicaenvalencia.es, que estiguen pendents perquè tornarem i esperem que siga pronte. Pues moltes gràcies, Germán. No. I bueno, pues Germán, esa faenata que has fet i que efectivament molts nosaltres hem gaudit de conèixer grups que, per altra banda, és que no se poden conèixer. Vull dir, que sols se coneix els que han triomfat, però els demés, hòstia, estan eixint gent jove fent coses meravelloses, no? Efectivament. I jo tinc que donar-vos les gràcies per ser la primera entrevista així a Radio Clara, perquè per a mi, jo tinc 55 anys, però jo soc oient de Radio Clara des de quan era ben jove. Dir, jo era molt aficionat als programes de Radio Clara i per a mi avui estar així és tot un honor. Bueno, pues apunte també a Manolo, que està en control, perquè la música que posen també facin un esforç i puguen fitxar-te com a assessor del programa de Radio Clara. Apuntem. Molt bé. Bueno, pues seguim a la marxa. Moltes gràcies. Gràcies, encantat.